A la majoria de llocs de treball ens demanen experiència laboral. Per tant, està molt bé que l'administració ens faciliti experiència laboral per poder posar el nostre currículum. En tant, Atur Juvenil estem desmotivats. Cada vegada necessitem més l'opció de l'emprenedoria, ja sigui per autònoms, cooperatives o per empreses. Necessitem ajuda en tot això. Tant si tenim estudis com si no, sabem que tirar molts currículums no és garantia de trobar feina, però tot així ho seguim fent. Cada vegada canviem la mentalitat. Sabem que haurem d'anar canviant de feina sovint i fins i tot de sector. És molt difícil gestionar tot això sabent que has estudiat una carrera sense gaire futur laboral. Vic Jove vol fomentar i visibilitzar experiències d'economia social de proximitat i vol presentar diferents maneres de consumir de manera més cooperativa, social i de manera més alternativa. Per tal de crear llocs de treball i fomentar l'ocupació juvenil, l'idea és poder crear dues borses de treball, una adreçada a dissenyadors i professionals de la comunicació i l'altra adreçada a ocupar llocs dins de l'àrea de fires i mercats. El Via Jove és un programa que busca acompanyar el jove cap al món laboral. En tot aquest procés els podem acompanyar, ja sigui a definir l'objectiu laboral, en fer recerca de feina o en buscar possibles formacions que li vagin bé pel seu objectiu laboral. En tot aquest acompanyament estem al seu costat per fer la recerca i acompanyar-lo a decidir el seu objectiu. Garantia Juvenil és un projecte per joves de 16 a 29 anys que no estiguin ni estudiant ni treballant i ofereix suport per a la recerca de feina, formació, pràctiques i suport per joves emprenedors. L'idea és poder crear un espai de coworking juvenil on els joves de la ciutat puguin tenir espai i recursos dins del punt jove i poder crear, planificar i projectar nous projectes adreçats a l'emprenedoria. La Casa d'Oficis és una formació d'un any de durada, remunerada, en què hi participen 30 joves amb 3 especialitats diferents de cuina, manteniment i animació. Ens costa trobar espai per estudiar anglès gratuïtament. Ens costa molt saber què volem estudiar i trobar feina. Necessitem més espais per estudiar. Necessitaríem algun local nocturn que poguéssim estudiar abans dels exàmens. Una bona educació afavoreix a trobar una millor feina, però treure'ns una carrera és molt car. Redefinir l'espai d'estudi del Vic Jove, ampliant els horaris i amb possibilitat de fer horaris nocturns en èpoques d'exàmens. Continuarem treballant en el projecte Punt de Partida, en què els alumnes de tercer i quart d'ESO, a través d'una estada de pràctiques a l'empresa, poden posar en pràctica i identificar les seves pròpies competències amb la idea de garantir el seu èxit acadèmic i professional. El projecte t'acompanya, acompanyament individualitzat als joves i a tots aquells professionals que treballen amb joves per marcar l'itinerari formatiu. Crear una taula de formació professional amb la idea de coordinar i millorar l'oferta de formació postobligatòria a la nostra ciutat. Fer formació pels professionals per donar-los eines per motivar els joves. Des de les entitats costa molt trobar relleu i creiem que l'Ajuntament podria ajudar una mica més en aquest tema. Per les activitats que organitzem necessitaríem una mica més de suport en comunicació, en difusió. Els centres cívics ens ajuden, però una miqueta més d'ajudeta no ens aniria malament. Veiem problemes a la participació dels joves. Creiem que si donem la nostra opinió no se'ns farà cas. Hi ha poca participació de persones nouvingudes a la vida i teixit associatiu. Cal fomentar-la, és cosa de tots i està a les nostres mans. No conec les entitats Vic.
Crear una coordinadora d'entitats juvenils per fomentar el treball cooperatiu. Un nou Consell de Joves de Vic, més obert i amb més poder de participació i decisió en les polítiques de joventut de la ciutat. Un nou Vic Jove entès com un equipament de proximitat, allà on els joves puguin desenvolupar totes les seves inquietuds. És molt difícil marxar de casa. Cada vegada és més difícil llogar un pis, ja que et demanen avals, fiances i els preus en general són bastant cars. Compartim pis per repartir una mica les despeses, però haurem de viure sempre amb amics? Estaria bé saber quines alternatives tenim de lloguer a Vic o conèixer què hem de fer per obtenir un pis de protecció oficial. Des de l'Oficina Local d'Habitatge es subvencionarà el 50% de l'IBI a tots aquells propietaris que posin el seu pis a disposició d'una borsa jove. El mes de l'habitatge al Vic Jove, on donar a conèixer altres maneres d'accés a l'habitatge, com poden ser masoveries urbanes, cooperatives... Acompanyarem els joves en tot el procés que suposa llogar un pis, des de la visita fins a la preparació del contracte o la tramitació de les possibles ajudes. Pensem que hi ha pocs llocs per practicar esport a l'aire lliure i que les pistes necessiten més manteniment. Ens agrada l'esport, però preferim fer uns torneigs o activitats en grup. No sabem ben bé com funcionen els pavellons. Les piscines municipals són molt cares. Estaria bé que fessin algun descompte. Ja sabem què és salut, però tenim dubtes sobre drogues, sexualitat i salut mental. Es fomentarà la salut dels joves a través d'iniciatives al carrer. D'una banda, amb l'ampliació i la rehabilitació de l'skatepark i amb la instal·lació d'un street workout a la ciutat. Tardes d'estiu al carrer, una lliga de futbol i activitats a les pistes. L'atenció individualitzada als joves amb tots els temes de salut, sexualitat, prevenció de drogodependències, així com tallers en els centres educatius sobre la mateixa temàtica. Tenim dificultats a l'hora d'accedir a les activitats culturals que es fan a Vic. Els esdeveniments i els espais culturals tenen uns preus molt elevats. Sovint no existeixen activitats gratuïtes pels joves o tarifes reduïdes. Trobem a faltar espais per fer-hi activitats culturals, com per exemple locals d'assaig, sales d'exposicions, parets per art urbà, etc. Ens trobem a faltar una agenda cultural jove. Volem tenir festes de tarda, volem tenir concertets, quan cau el sol, compartir unes copes, un oci més moderat, una alternativa a l'oci nocturn. Oferirem activitats de lleure els divendres al Vic Jove per contribuir així a crear una oferta de lleure de qualitat. Buscar un espai interdisciplinar en què els joves puguin treballar les arts plàstiques, com ara l'escultura, la pintura... Replantejarem el Vic Sona 2017, amb un jurat més participatiu i amb un premi final de la gravació d'una maqueta en un estudi. Crear una agenda cultural juvenil online, on es recullin totes les activitats d'interès pels joves. Seguirem donant suport a les iniciatives culturals juvenils. Estem molt influenciats pels estereotips de gènere
i avui en dia les xarxes socials hi influeixen molt i sembla que hem normalitzat una certa violència de gènere, tot i que no sigui física i també homofòbia. Al Vic hi ha molta diversitat cultural, si no t'agrada és per l'ignorància. Tallers a escoles, instituts i entitats per prevenir i sensibilitzar sobre les relacions abusives i la sexualitat. Es treballarà per tendir cap a un model sostenible de ciutat, amb un augment dels carrils bici. Campanya antirumors racistes en clau juvenil. El carnet i l'aplicació del Vic Jove amb una nova oferta d'activitats i serveis de la ciutat. Activitats que vinculin els joves nouvinguts a la ciutat mitjançant tallers de cuina, intercanvi lingüístics i tot el que se'ns pugui acudir. Coneixem Vic Jove, però ens agradaria tenir un lloc on passar més temps i poder organitzar bones activitats. La majoria d'activitats que fem a Vic Jove els entenem a través de les xarxes socials, moltes vegades a partir dels cartells que hi trobem pel carrer. I les xarxes socials que més preferim els joves són Instagram i WhatsApp. No consultem gaire la web del Vic Jove. Un canvi a les nostres xarxes socials. No només volem explicar les activitats que fem, sinó que volem generar contingut. Sensibilització vers les violències de gènere, els trastorns alimentaris. Creació de punts d'accés wifi a la ciutat. Un nou pla de comunicació, un canvi d'imatge del Vic Jove i de la seva web.